vaig a explicar-vos què heu de fer per superar les diferents missions que vos proposa Darth Vader relacionades amb els embarbussaments. Aquí en aquesta pantalla, com podeu comprovar, tenim el mapa de la galàxia. I en el mapa de la galàxia apareixen els diferents reptes que se proposen en el camí fins a arribar a vèncer a Darth Vader. Si vos fixeu, hi ha reptes que estan oberts, com el del repte iniciant, i hi ha altres reptes que estan bloquejats. Aquests s'aniran desbloquejant setmana a setmana. Val? La primera setmana començarem amb el primer nivell. Aleshores, cliquem a la icona de Darth Vader per poder accedir al nivell iniciant i veure quin és l'embarbussament que ens proposa. Cliquem. Aquí tenim, nivell iniciant. Aquí, com podeu veure a la dreta, trobem a Darth Vader que ens presenta el primer embarbussament. Com podeu comprovar, és facilet. Val? Paula, Paula, para la taula. Para-la bé, que ton pare ja ve. Què haurem de fer quan arribem aquí? Practicar molt en l'embarbussament. L'heu de practicar fins que el tingueu tan dominat que quan el digueu no vos quedeu atascats i el digueu d'una forma que siga fluida, ràpida i que s'entenga. Quan això ja ho tinguem dominat, el que hem de fer ara haurem de gravar l'embarbussament. On se grava? En Vocaroo. Jo ja la tinc aquí oberta i perquè vegeu que senzillet que és gravar, aquesta plataforma té una icona de color roig amb el micro que simplement al clicar aquí ja començarà a gravar la vostra veu. Potser vos demana alguns permisos. Vos dirà, voleu activar el vostre micròfon? Una pantalleta que apareixerà aquí a l'esquerra, li doneu a acceptar i ja podreu parlar. Aleshores, com que jo ja tinc practicat l'embarbussament, vaig a dir-lo, ¿vale? Li clicaré aquí i començaré. Paula, Paula, para la taula, para-la bé, que ton pare ja ve. I li torna a clicar al botó amb el quadrat per pausar-lo. Si crec que m'ha eixit bé i que aquest l'embarbussament l'he dit de forma fluida, ràpida i s'entén, vaig a comprovar si és així. Paula, Paula, para la taula, para-la bé, que ton pare ja ve. Val. Si no estiguera content amb l'embarbussament perquè crec que encara podria millorar-lo, li puc tornar a clicar aquí al botó roig i se repetiria. Però si estic convençut de que l'embarbussament està correcte, simplement ara el que vaig a fer és compartir-lo en el mur col·laboratiu on estaran tots els embarbussaments d'altres companys i companyes. Aleshores, en el botó de Share and Share, clique i vaig a copiar el link. Hi ha diferents funcions, però la que m'interessa solament és aquesta, la que hi apareixen dos quadradets. Clica aquí i, com podeu veure aquí a l'esquerra a baix, s'ha copiat el link del Vocaroo. Aleshores, ara hauré d'anar al Padlet, que ja el tinc obert. Com podeu veure aquí no hi ha encara ninguna nota perquè no ha participat ningú. I jo vaig a crear la primera nota. Com es fa això? Molt senzillet. Aquí a la part inferior dreta hi ha un botó, d'acord? D'editar. Clique i m'apareix la primera nota. Aleshores, en el títol posaré embarbussament nivell iniciant. Escribe algo, aquí posaré qui és l'autor. Autor, Teo Fernández. I ara és el moment d'enganxar el link del Vocaroo. Com ho faré? Veieu les opcions que apareixen aquí a baix? Solament m'interessa per poder enganxar aquesta que té forma de clip. Clicaré aquí i aquí és on pegaré el link. Guarde i automàticament s'està carregant. Ara apareixerà ahí el meu link amb el Vocaroo que he gravat. Esperem una miqueta. Vale, ja el tinc aquí. Aleshores, com puc comprovar si ho he fet correctament? Simplement clicant a la meva nota ja m'hauria d'enviar al Vocaroo. Anem a veure si funciona. Paula, Paula, para la taula, para-la bé, que ton pare ja ve. Veieu? Ja tindria la meva nota gravada. Aleshores, fent aquests passos que vos he explicat amb el tutorial, ja tindríeu el repte superat. Espero que vos agradi molt aquestes missions que vos proposa Darth Vader i que vos ho passeu molt bé fent embarbussaments. Una abraçada!